Demano al president Mas que s'acosti i farem lliurament de l'entrega de la medalla. I cedeixo la paraula al president. Vicepresident, regidores, regidors, diputades, diputats, membres del Senat, president de l'Associació Patriòtica Catalunya 1640 i membres de l'associació, senyores i senyors, en primer lloc, us dono les gràcies. Us dono les gràcies perquè quan reps una distinció, en aquest cas una medalla, doncs cal fer-ho, però a més en el meu cas, perquè jo a rebre medalles i distincions no hi estic gaire acostumat. Més aviat he rebut pals, crítiques i alguna querella, i per tant, quan de tant en tant et fan algun reconeixement, com l'altre dia la gent d'Arenys de Munt, que per cert tenen també un mèrit especial en tot el que va ser el moviment popular català que va portar les consultes a partir de l'any 2009, doncs sempre fa goig rebre aquestes distincions, aquest reconeixement. Us en dono especialment les gràcies. Sé que estàveu darrere d'aquest reconeixement mutu des de fa temps, però bé, finalment el dia ha arribat i celebro també que sigui un reconeixement conjunt amb l'Oriol Junqueras, entre altres coses perquè, sobretot des de l'any 2012, finals del 2012, fins ara, en aquests darrers 4 anys, hem fet molta feina. No ha estat una feina, diguem-ne, dolça, no ha estat una feina amable en moltes ocasions. Recordo encara quan l'Oriol Junqueras era en aquell moment cap de l'oposició, tenia aquest títol, com això doncs enervava fins a les últimes gairebé conseqüències a altres formacions polítiques catalanes que deien com pot ser que una persona que és aliada del govern, o un partit que és aliat del govern, ostenti la responsabilitat de cap de l'oposició. Bé, no entenien que hi havia una aliança de fons en aquell moment entre el govern i el principal partit de l'oposició, entre l'Oriol Junqueras i jo mateix com a president de la Generalitat, per tirar endavant què? Doncs allò que reclamava tanta gent, com molt bé heu dit, en el carrer i a les urnes. Com que ell i jo sabem, doncs, amb totes les dificultats que hem topat i amb els entrebancs i obstacles que hem hagut d'anar superant, crec que els dos celebrem, almenys jo segur, que avui aquest reconeixement sigui mutu i que el puguem compartir davant de tots nosaltres. 2 o 3 coses més, a part d'aquest agraïment i d'aquest goig de poder-lo compartir. Si d'alguna cosa serveix molt sovint la història i els fets que han passat, és per treure'n lliçons que ens puguin servir de cara als moments que vivim ara. Parleu de 1640, parlem de Pau Claris, per tant, si parlem de Pau Claris, ja que la medalla porta aquesta denominació, deixeu-me per posar-ho en l'actualitat, fer una pregunta retòrica: què hauria passat si Pau Claris no hagués mort prematurament? Per què dic això? Perquè ell exercia un lideratge que en un moment clau que vivia el país, prematurament molt aviat es va trobar a faltar. I portat en el dia d'avui, ho porto en aquest terreny de no menys tinguem, com tantes vegades fem a Catalunya, el concepte aquest del lideratge en els moments claus. Tenim un país en el qual a vegades el lideratge li fa un pèl de recança o un pèl de por. I en els moments claus el lideratge cal exercir-lo. Altres nacions en aquell moment, mitjans del segle XVII, com Portugal i Holanda, després hi faré una molt breu referència, van tenir líders que van mantenir-se més temps i van aconseguir millors objectius. Ja sé que això no forma part, diguem-ne, de la cultura tòpica del país, perquè més aviat som un país que intenta minimitzar els lideratges. Però ho subratllo perquè en un moment com el que estem vivint, ho dèieu perfectament, tant Francesc Canosa com el
president de l'associació ens recordava en el moment que estem vivint, transcendent, és un moment en què, en els que ara els hi toca exercir-lo, reconeguem-los aquesta necessitat de que aquest lideratge l'assumeixin amb totes les conseqüències i no sé si hem d'estar al darrere, potser hem d'estar al seu costat, perquè si estàs al darrere a vegades pots empènyer, no? I quan t'empenyen molt doncs pots arribar a caure, però si estàs al costat acompanyes, no? I jo crec que ara el que ens toca a tots plegats, tinguem la posició que tinguem, és estar concretament al costat d'aquelles persones que han d'exercir el lideratge en aquests moments decisius de tot aquest gran procés nacional. L'altra cosa que volia compartir amb vosaltres, també per recuperar què passava fa 375 anys amb la nostra situació actual de país, la pregunta aquella, no? Per què Portugal i Holanda se'n van sortir i nosaltres no? Segur que hi ha moltes explicacions, no sé si l'Oriol ens farà una classe d'història avui, però bé, en qualsevol cas, d'explicacions n'hi ha moltes, segur, no? I d'aliances en aquell moment entre diferents potències d'Europa, i fins i tot raons econòmiques i comercials i de possessió d'imperis grans. Recordem que el cas de Portugal tenien una possessió molt important a Llatinoamèrica, concretament al Brasil, que estava en qüestió. Bé, però a part d'això, el que sí que crec que ens porta a l'actualitat és, i això ens serveix per ara, i per això ho vull subratllar, no? Segurament en aquell moment, per aconseguir que aquella proclamació de l'Estat català independent de la República Catalana en el 1640, perquè allò realment acabés sent un èxit definitiu i no un passatge temporal d'aquella història, què va faltar potser en aquella Catalunya? I ens interpel·la a que no ens falti ara. Potser va faltar cohesió social, no tothom s'ho va creure, o no tothom s'ho va creure prou. Potser va faltar unanimitat política, hi havia uns que miraven cap a Castella i els altres cap a França, i a base de mirar cap a l'oest i cap al nord, doncs ens vàrem embolicar a dintre en aquell moment i les coses no van acabar de reeixir, no van acabar de sortir bé, i no hi va haver prou implicació en aquell moment de les classes dirigents del país. Són tres coses que, mutatis mutandis, si les situem en aquest moment ens han de fer reflexionar, perquè necessitem la cohesió social, que no vol dir la unanimitat de posicions a dintre del país, però necessitem la cohesió social, necessitem la unanimitat política, que no mirem uns cap a un costat i els altres cap a un altre, sinó tots els que hi creiem cap al mateix objectiu, i necessitem una implicació més clara de les classes dirigents del país, que no vol dir només de les classes econòmiques, vol dir de les classes dirigents en el seu conjunt. Si això va fallar fa 375 anys, fem tot el possible perquè no ens falli ara. Perquè probablement en la clau del no sortir-se'n del tot d'aquell moment, a diferència d'altres, Portugal i Holanda, aquests factors van pesar més del que no pas ens pot semblar. I la darrera cosa, també per situar-nos en el moment estrictament actual. En aquell moment, la posició de Catalunya, en aquell segle XVII, com després va passar en el segle XVIII amb la Guerra de Successió, la posició de Catalunya es movia en un joc d'escacs, no en un joc de trons, en un joc d'escacs. I en aquest joc d'escacs nosaltres, i la història ho ha demostrat més d'una vegada, nosaltres érem una peça petita i per tant sacrificable per objectius de jugades més grans. Això ens va passar quan teníem un aliat del segle XVII, del 1640 fins al 1650 i escaig, que es deia França, que finalment no ho va ser. I ens va tornar a passar quan teníem altres aliats a principis del segle XVIII, la Guerra de Successió, que es deia Àustria, clarament, però també Anglaterra, i que en l'últim moment tampoc ho van ser, perquè en allà la peça catalana es va sacrificar a base de, en ares de jugades més grans que nosaltres ens van en bona part residualitzar. Què vull dir amb això? Perquè evidentment les coses són diferents ara, no? L'única cosa que vull dir és que l'èxit definitiu del procés sobiranista català
es tornarà a situar en algun moment en l'escena internacional. I hem de saber jugar bé les nostres cartes, que les tenim, però les hem de saber jugar bé, també en aquest front, perquè serà el front decisiu pel nostre èxit. Decisiu i és el que siguem capaços de fer dintre, evidentment, del país. Si fallem nosaltres, no hi haurà la necessitat de cap tipus d'intervenció a nivell exterior. Però si nosaltres no fallem i juguem bé les cartes de dintre de casa, movem bé les peces del tauler d'escacs, en algun moment també haurà de comptar que punt decisiu de tot aquest procés es jugarà en aquesta escena internacional. Avui tenim unes declaracions impagables del ministre espanyol d'Afers Exteriors, que en l'Assemblea General de Nacions Unides a Nova York ha dit que, si no recordo malament, ha vingut a dir: atenció, perquè el procés català va a tota màquina i Espanya no té govern. Després, vicepresident, ens deien que el tema català, el procés sobiranista, era un tema només domèstic, només de política interna. I mira per on. Gràcies, ministre. A l'Assemblea General de les Nacions Unides, gràcies, ministre Margallo, resulta que el gran problema que té Espanya, i pel qual probablement no té govern, en bona part és perquè no és capaç d'enfrontar-se en el repte democràtic que està plantejant des de fa temps la població catalana. Però aquestes paraules del ministre és un reconeixement explícit, i no és el primer, de fins a quin punt el tema català ha deixat de ser un tema només de consum intern, només de política domèstica, i ha passat un tema que situa en l'escena internacional. Ens ha costat molt arribar-hi en aquest punt, molt, però també és un terreny que l'hem jugat en aquests darrers anys i que els seguirem jugant en aquests propers mesos. Les debilitats de l'estat espanyol, i ara les té, les torna a tenir, són part de les nostres fortaleses. Deixeu-me acabar així. Això és el que ens diu el ministre Margallo. Per això va a Nacions Unides i clama davant de la debilitat de l'estat espanyol i davant d'un procés català que ell mateix diu que va a tota màquina. Doncs bé, aquestes debilitats que ells mateixos mostren a davant del món són part de les nostres fortaleses. Si en aquestes fortaleses, que ens venen una mica prestades, hi afegim les nostres pròpies, jo espero que ben aviat puguem, com se'ns convidava, celebrar que Catalunya passi a ser un actor de ple dret de l'escena internacional com a nació lliure dintre del món. Moltes gràcies. Pido, sisplau, al vicepresident Junqueras. Bona nit a tothom. Moltes gràcies per donar-me l'oportunitat de tornar a estar aquí amb vosaltres. Si no m'equivoco, si la memòria no em traeix, ja vam coincidir en el primer d'aquests actes l'any 2007, també l'any 2013. De fet, venia decidit a explicar-vos, aprofitar l'escenari d'avui, i que el nom de l'associació fa referència a l'any 1640, venia decidit a explicar-vos la batalla de Montjuïc del 26 de gener de 1641, però algú de vosaltres m'ho ha desaconsellat perquè ha dit que no teníem 4 o 5 hores a disposició i que per tant havia d'intentar ser una mica més breu. Amb la intenció de ser més breu, també algunes reflexions variades, diverses reflexions, unes quantes, intentaré que totes elles siguin... no abusin de la vostra paciència i del vostre temps. Primer de tot, insistir en l'agraïment. Molts de vosaltres ens uneix una llarga amistat de fa molts anys, col·laboracions de tota mena en tots els àmbits haguts i per haver, i per tant agrair-vos especialment el vostre, no el vostre reconeixement, però sí la vostra companyia i el fet que em permeteu haver-vos acompanyat en tantes ocasions. Agrair també l'oportunitat de rebre aquest reconeixement al costat del president Mas per tot allò que implica de l'esforç compartit
que aquest país està fent i que ha d'acabar de fer per culminar amb la creació d'un nou estat, amb la independència, amb la nova república, amb la que molts dels aquí presents, molta gent d'aquest país, hem somniat durant gairebé totes les nostres vides i hem dedicat molt i molt de temps des de la universitat, des dels mitjans de comunicació, des dels discursos, des de la política, des del Parlament i des del govern a aconseguir-la. Per tant, també insisteixo aquest agraïment d'aquesta oportunitat de compartir aquest reconeixement que ens fem els uns als altres per fer-ho al costat del president Mas. I a partir d'ara alguna reflexió més de caràcter històric. Em sembla que s'hi presta el lloc on estem, s'hi presta l'associació de la qual vosaltres formeu part i el reconeixement, la medalla dedicada a Pau Claris. Si 1640, si de fet 1640 a 1641, perquè la batalla de Montjuïc es produeix ja el 26 de gener de 1641, per tant amb l'any canviat, va ser possible per moltes raons. Ara el president Mas n'indicava alguns dels límits d'aquell procés, però és evident que si aquell procés es va produir és també perquè hi ha molts factors explicatius que el van acompanyar. La mirada la podem allunyar tant com vulguem en el temps anterior a 1640 per explicar quins van ser els processos que van permetre arribar allà. En tot cas, alguns d'ells, insisteixo, el president Mas n'indicava les limitacions, però és evident que si tenien limitacions és perquè efectivament havien existit. Alguns d'ells molt rellevants. Hi havia una realitat econòmica, una realitat social, una realitat política, una realitat jurídica que la monarquia hispànica no sabia tractar o que tractava d'impedir que es desenvolupés amb la plenitud que hauria volgut gran part, en aquell moment una enorme part de la societat catalana. Això passava amb qüestions de caràcter monetari, la corona es reservava el control de la moneda de plata i obligava l'economia catalana a ser l'única economia del món, en paraules de Pierre Vilar, que va fer compatible un sistema bimetàl·lic amb coure i amb or, perquè no hi havia plata en circulació, en temes de comerç exterior, en temes de repressió per part dels virreis en contra de les llibertats tradicionals, de les constitucions variadíssimes, i tot plegat va anar generant la sensació de que era el conjunt de la societat la que es veia perjudicada en els seus drets i la que veia limitades les seves aspiracions de futur. Aquesta idea de que l'agressió de l'administració de la monarquia afectava el conjunt de la societat va generar molts elements de solidaritat. Hi ha hagut un debat historiogràfic llarg, que ha durat molt de temps i que segurament ens continuarà acompanyant, perquè afortunadament els debats historiogràfics són gairebé tan llargs com la història, sobre si aquell va ser un procés més aviat de revolta popular o més aviat de revolució política. Entenent que la revolució política és un procés en el qual hi ha uns objectius polítics ben definits, en els quals hi ha un discurs polític ben definit, en el qual hi participen d'alguna manera les forces que són hegemòniques en aquella societat, ja siguin de caràcter institucional o siguin de caràcter no institucional, que pretén dominar, que pretén controlar les institucions, i entenent per revolta un procés de caràcter molt més espontani, de caràcter molt més immediat, sense objectius clars a llarg termini. Per tant, hi ha hagut un debat llarg sobre la component de revolta i sobre la component de revolució de 1640. Segurament l'èxit d'aquell procés s'explica precisament perquè aquests elements es van trobar. Es van trobar de moltes maneres diferents. Els advocats de la Generalitat de Catalunya recorrien al territori explicant la majoria social de l'època, fonamentalment pagesa, què deien les constitucions
quins eren els seus drets, drets que la pagesia, que la majoria de la societat considerava consuetudinaris, considerava que eren un costum i que potser no sempre tenia el coneixement jurídic precís d'exactament en què consistien, quins eren els seus límits, etc. Per tant, hi ha un paper rellevant de la institució, en aquest cas de la Generalitat de Catalunya, però també d'altres institucions del país, del Consell de Cent, de la ciutat de Barcelona, de molts governs municipals, amb totes les versions de l'època, d'aproximació a la població, d'aproximació a la gent, de fer costat a la majoria de la gent que patia les conseqüències d'uns allotjaments injustos, abusius, etc. També la sensació de gran part de la població, de la immensa majoria de la població, que la seva implicació amb les institucions era la implicació en unes institucions que actuaven com a garants de les seves llibertats. D'alguna manera, fent referència a aquella virtut cívica, aquella virtut republicana, aquell vincle, aquells valors republicans que es fonamenten en el vincle entre el ciutadà i les institucions. En la mesura que les institucions garanteixen les llibertats dels ciutadans i que garanteixen la satisfacció de les necessitats i dels drets dels ciutadans, i els ciutadans esdevenen els garants de la continuïtat institucional i els garants de que aquestes institucions no siguin alterades. Per tant, hi ha un procés llarg, intens, de preparació, d'elaboració, de construcció d'un imaginari col·lectiu, d'un imaginari que és simultàniament de caràcter social, de caràcter institucional, de caràcter polític, de caràcter econòmic, en què hi participen de maneres molt diferents els gremis de la ciutat de Barcelona, la Generalitat de Catalunya, el Consell de Cent, etc. Em sembla que és un element rellevant i un element a tenir en compte en aquests processos de preparació, de formació d'una consciència nacional que en aquell moment ja no és una consciència nacional purament premoderna, sinó que està esdevenint clarament una consciència nacional de caràcter modern, Pierre Vilar Dixit, i que d'alguna manera estableix els fonaments del que després seran la consciència nacional contemporània. Segona reflexió. Aquest castell, aquest indret, aquest espai, no ha estat únicament un escenari rellevant el 26 de gener de 1641, que sens dubte ho va ser. En aquell moment, aquell dia, aquella matinada del 26 de gener de 1641, no ho explicaré tot, no patiu, aquella matinada de 1641, del 26 de gener de 1641, de fet aquestes parets no existien, el castell no existia. Les cròniques de l'època, els testimonis de l'època, els llibres de memòries de l'època, variats, ens expliquen molts detalls d'aquells esdeveniments. Diuen que es tractava d'una trinxera de terra, el perímetre era una trinxera de terra que en els seus punts més elevats arribava als 6 pams d'alçada, per tant 1,20 m d'alçada. Per tant el castell no existia. De fet el castell es va construir a la segona meitat del segle XVII. No ha estat només un escenari rellevant en la història del nostre país aquell 26 de gener de 1641, ho ha estat en molts més moments. El 1704, el 1705, el 1706, a vegades la història és densa, diguem-ne, i els esdeveniments es concentren. Ho ha estat el 1713, el 1714, el 1842, el 1843, una altra vegada en un moment d'acceleració històrica, i ho ha estat també de moments més brillants i de moments més tenebrosos, de moments d'esperances confirmades i d'esperances trencades. I va ser escenari també d'alguns dels moments més foscos de la nostra història. Algú de vosaltres segur que m'ho ha sentit explicar i per tant me n'excuso si ho torno a fer ara, però em sembla que és rellevant i també de manera molt breu. La matinada del 15 d'octubre de 1940, en aquest castell, en una de les sales d'aquest castell, hi havia pres i estava a punt de ser executat el president Lluís Companys. Havia sigut condemnat per un tribunal militar entre els quals hi havia persones que li devien la vida, que ell els havia salvat la vida durant el període de la guerra.
i aquells a qui ell havia fet tot el possible per salvar la vida ara li prenien la seva. Aquella matinada del 15 d'octubre de 1940, quan el president Companys va sortir de la cel·la i va sortir per la porta d'aquest castell i va caminar a la vora del Fossar, a la seva dreta hi havia la ciutat de Barcelona, la capital de Catalunya, del país que ell havia presidit, que ell havia fet tot el possible per salvar i que malgrat haver fet tot el possible doncs no havia pogut impedir que caigués en mans de les tropes nazifeixistes, no només del general Franco, no només de la dictadura franquista, sinó també les tropes feixistes italianes i les tropes nazis alemanyes que l'acompanyaven. Aquella matinada del 15 d'octubre de 1940, amb tota l'Europa occidental pràcticament ocupada pels nazis i pel nazifeixisme, en què només Anglaterra resistia a Europa occidental, en què aquella nit, aquella matinada del 15 d'octubre de 1940, en què encara no s'havia obert el front oriental, no existia el front oriental, on era l'esperança? No només on era l'esperança per la ciutat de Barcelona ocupada, no només on era l'esperança pel conjunt de Catalunya amb el seu president a punt de ser executat, on era l'esperança per Europa, on era l'esperança de la llibertat al món. Doncs la resposta a aquesta pregunta és una resposta especialment dura. És molt probable que aquella matinada del 15 d'octubre de 1940 d'esperança no n'hi hagués. No n'hi hagués gaire ni a Barcelona, ni en el conjunt de Catalunya, ni d'Europa, ni per les persones que estimaven la llibertat al món. I malgrat això també és evident que a molts llocs del món, i també en el nostre país, molta gent va viure literalment desesperada, perquè no tenia esperança en aquell moment, i va saber construir un futur d'esperança pels seus fills i pels seus nets. Tota aquella gent que en aquell moment va viure sense esperança i que en canvi va fer tot el possible per conservar valors, símbols, sentiments, esperances, coneixements, perquè això es va salvar molt sovint en la intimitat de cada llar. Records, informació, llibres, esperances de tota mena, moltes d'elles frustrades. Es va salvar també gràcies a l'esforç d'una intel·lectualitat que en un context extraordinàriament difícil va fer tot el possible perquè la nostra cultura brillés no només en termes catalans, sinó que ho fes també en termes internacionals. Aquests joves que estaven a l'exili, que ja estaven a l'exili en aquell moment, els joves que estaven a Montpeller, els quals Companys havia visitat tan sols uns mesos abans, i els havia dit a aquells joves de causes justes, en el món n'hi ha moltes, però Catalunya només ens té a nosaltres, i els havia animat a estudiar, a preparar-se, a formar-se. França encara no havia caigut en aquell moment. Aquesta intel·lectualitat que va fer tot el possible perquè la cultura del país excel·lís i fos capaç de sortir arreu, les figures que tots coneixeu en l'àmbit de la historiografia, de la filologia, de la medicina, de la música, de l'art, etc., han omplert de referents i han omplert també d'orgull un país que en la intimitat de les seves llars conservava aquests valors. Bé, nosaltres en som els hereus. Sense ells no estaríem aquí. Sense aquell amor desbordat per la llibertat, allò que Candel escrivia, és possible que en les properes dècades siguin molts dels fills dels que ara acaben d'arribar qui donguin continuïtat a la idea nacional de Catalunya, perquè aquesta terra encomana a la gent que hi viu un amor gairebé desesperat per la llibertat. Aquesta continuïtat històrica és la que molts de nosaltres, també avui aquí,
en molts altres contextos, intentem garantir. I és evident que si ells ho han fet en condicions tan difícils, nosaltres, que tenim l'oportunitat de fer-ho en una situació, en condicions molt més favorables, malgrat tot, ho fem en condicions molt més favorables, doncs hem de donar sentit a tots els esforços d'aquells que ens han precedit. A vegades va bé que ens ho reconeguin des de fora. El president Mas fa un moment em feia referència a les paraules del ministre d'Afers Exteriors espanyol avui a l'Assemblea de Nacions Unides. Altres vegades, insignes representants han parlat de Catalunya, segurament amb paraules més amables i a les quals nosaltres ens sentim molt més reconeguts. Pau claris. Però escolteu, està bé que ens ajudin, no? I sabeu que amb el senyor García Margallo hi tinc una llarga relació en el Parlament Europeu, sovint amb una relació cordial. Està bé que reconegui que la feina que estem fent és una feina que funciona, malgrat que tots sabem, perquè ell també s'ha encarregat d'explicar-nos en moltes ocasions, que ell fa tot el possible perquè nosaltres fracassem. Però vaja, avui he reconegut que malgrat fer tot el possible perquè nosaltres fracassem, ho estem fent molt bé, ens en estem sortint i deu ser que no se'n surten ells d'impedir que nosaltres ens expliquem al món. Per tant, està bé. Nosaltres, que som gent agraïda, sempre donem les gràcies a tothom que ens vol ajudar. Per tant, amb el convenciment que aquest no serà pas l'últim ministre d'Afers Exteriors de molts països del món que parlarà de la causa de la llibertat de Catalunya i de la causa democràtica de Catalunya i que explicant-nos al món contribuirem a construir el camí cap a la llibertat que ens hem compromès a fer, insisteixo, alguns de nosaltres des de fa molt de temps i d'altres potser des de fa menys de temps, però segur que amb el mateix entusiasme animar-vos a continuar en aquest camí, a continuar en aquest esforç, a saber construir aquests objectius compartits, a saber eixamplar aquesta majoria social i a saber posar en valor aquelles coses que malgrat les dificultats fem bé, sabent que de dificultats n'hi continuaran havent moltes i que no sempre serà fàcil superar-les. Moltes gràcies. Si us sembla bé, clourem l'acte amb el cant dels segadors. I ja em disculpareu l'entonació. Catalunya triomfant, tornarà a ser rica i plena, endarrere aquesta gent tan ufana i tan superba. Bon cop de fals, defensors de la terra, bon cop de fals. Ara és hora, segadors, ara és hora d'estar alerta per quan vingui un altre juny. Esmolem ben bé les eines, bon cop de fals. Bon cop de fals, defensors de la terra, bon cop de fals. Que tremoli l'enemic, enveient la nostra ensenya, com fem caure espigues d'or. Quan convé seguem cadenes, bon cop de fals. Bon cop de fals, defensors de la terra, bon cop de fals. Visca la terra!